Parlen anglès quan vols, hola? Ah, no pateixi, jo ho traduiré. Jo ho traduiré. La tasca oficial de Yolan, que en aquest moment està fent Roland, és agafar cada un dels noms gaèlics. Cada muntanya, cada turó, cada riu, cada roca, cada rierol, fins i tot cada parcel·la de terreny que posseïa el seu propi nom i anglicanitzat. És una operació militar, hòstia. Què tenen d'incorrecte els noms dels nostres llocs? Res en absolut. El que faran serà estandarditzar-los, simplement. Però sí que ja no es pot entendre. Sí, allà on hi hagi ambigüitat seran traduïts a l'anglès. O plató vermell. Toperbrí. Sí? Entén el que dic? Ni una paraula. Oh, jo us dic, Ani, no? Corit Nori. Lop nanem. Lop canyó. Maca de buit. Maca de mur.